I com ho veu, deia, en aquest cas, el periodista Xavier Riusant, periodista especialitzat en l'extrema dreta. Xavier, com estàs? Bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Creus que Vox, en aquest cas, està guanyant terreny? Està guanyant partida política? Bueno, Vox ha jugat les seves cartes i li està sortint bastant bé, perquè hem d'entendre que la ultradreta, l'estat espanyol, no ha sorgit pel tema de la immigració, no ha sorgit pel tema de no a la Unió Europea, sinó va sortir per l'Espanya és una i no 51. I Vox va capitalitzar tot aquest sentiment que va haver-hi després en resposta, sobretot compareixent judicialment amb els casos del procés, va ser quan va agafar aquesta gran embranzida mediàtica i d'alguna manera, com ara sentíem, la línia entre el PP i entre Vox a vegades es barregen i l'únic que hi guanyarà serà Vox, perquè el PP està donant la raó a Vox, i si el PP li dona la raó a Vox, doncs per votar a la còpia jo voto l'original, que és el que acabarà passant. I després també hi ha un tema, que és que el PP ha jugat una cosa molt perillosa i abans, que és deslegitimar el govern de Pedro Sánchez. Quan surten que és un govern un felón, allò de la felonia, que un dia estaria bé que expliqués ben bé què vol dir, que molts no ho acabem d'entendre. O quan va començar que és un govern con las manos manchadas de sangre, si tu dius que és un govern amb les manos manchadas de sangre perquè tiene el apoyo pacta con Bildu, pacta con los que quiere romper España, estàs legitimant aquesta insubordinació al poder civil legítim, i això és molt perillós que ho faci el segon partit de l'Estat. En aquest sentit, Xavier, no sé què en penses, si cal o no apel·lar també a la responsabilitat de l'esquerra, ho dic perquè, per exemple, en el cas de França, el fenomen Le Pen, vam veure com afrontava uns debats que l'esquerra no afrontava, i al final, parlant, per exemple, en termes d'immigració, Le Pen era l'única en segons quines campanyes que parlava o tenia una alternativa, ella parlava clar sobre la immigració, l'esquerra evitava el debat, i això al final el que va provocar és que Le Pen guanyés terreny perquè parlava d'un tema que ningú més en parlava. No sé si en aquest sentit, pensant ara, per exemple, en el tema de la bandera dels drets que ha vulnerat, diguem-ne, l'estat d'alarma, que ho ha abanderat molt Vox, però a l'esquerra no li hem sentit fer un discurs molt crític i molt contundent sobre això. Creus que també pot produir-se aquest fenomen? És que, de fet, el que Vox ha fet ha sigut no defensar les llibertats, ha sigut fer la demagògia que s'ha fet un estat d'excepció per fer-nos callar. D'alguna manera, inicialment el PP era més responsable, però Vox ha agafat el discurs amb la línia de Trump o Bolsonaro de que jo sóc lliure de quedar-me a casa o jo sóc lliure de no quedar-m'hi, que és el mateix que va fer en el seu moment el José María Aznar, l'expresident de govern, quan va dir jo en una associació de viticultors o de productors de vi que quién es nadie para decirme las copas que yo puedo beber y lo que yo puedo beber. És a dir, defensar aquesta llibertat molt dels Estats Units de que jo sóc lliure de fer i no fer. I Vox llavors va començar amb això, es va juntar amb les teories conspiratives, sobretot impulsades d'una sèrie de digitals, de portals com Estado d'Alarma, com Distrito TV, com Cristina Seguí, una fundadora de Vox, que ara està fora de Vox, que van fer la bola de la gran conspiració, i això, doncs, al final, el PP s'hi ha mig acabat sumant, donant suport a les cassolades, perquè a cap país del nostre entorn europeu la dreta democràtica, la dreta que ha governat, ha animat a fer cassolades contra els governs per protestar pels confinaments. I amb un gran acte d'irresponsabilitat el PP ho fa, i quan ja fas això dones ales a les teories conspiratives, que és on creix, on neix i on es multiplica la ultradreta i el populisme. Tenim, em sembla, el moment del vino, Canalies, no? Home, i tant. José María Aznar. ¿Quién te ha dicho a ti las copas de vino que yo tengo o no tengo que beber? Veus? Sí, això era una... Sí, com explicava el Xavier. Això era un acte de la direcció... Bueno, ell criticava la Direcció General de Trànsit en un acte de viticultors dient jo puc beure les copes de vi. Sí, perquè hi ha d'aquestes normes que em prohibeixin agafar el cotxe bevent les copes que vulgui. Xavier Riusant, gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Alerta, doncs, amb el que passi amb l'extrema dreta i també apel·lar a això, a la responsabilitat també de l'esquerra, a veure com acaba tot plegat.